un espai on tenen cabuda pues, diferents seccions. Una d'elles és el Centre de Documentació de la Memòria Històrica. Gràcies al senyor Toni Arnau i al treball que fa diàriament aquí este centre, pues, bueno, mica en mica va pujar això de prestigi i són més persones que acudeixen a consultar i a aportar material per fer un centre de documentació més gran. Totes elles pues, agraeixen sincerament aquesta dedicació. Avui presentem en l'activitat una jornada d'estudi del patrimoni de la Guerra Civil Espanyola. El parlar de patrimoni comporta moltes coses, perquè hi ha patrimoni que és cultural, patrimoni social, patrimoni etnològic, o inclús patrimoni pues, de vivències pròpies d'èpoques viscudes d'aquella època. Aunque lamentablement, moltes d'aquelles persones que van patir aquella postguerra o aquella guerra no estan entre nosaltres. Per aquesta activitat d'avui pues, estan programades 6 conferències, 3 de matí i 3 de tarda. Són molt variades i són persones pues, d'avis molt diferents. Tots aquí els que passaran per aquí, o tots els que tenen un poc d'història, tenen un pensament, però gràcies a la transversalitat de les conferències que es van produir pues, per augmentar un poc més el coneixement que tenim o valors al voltant del que va ser la Guerra Civil i la seva postguerra. Sincerament, jo només voldria agrair, per una banda, a la gent que està aquí present a nosaltres, per la seva dedicació, als conferències que vindran, perquè fan que aquest centre de documentació tingui més prestigi, i com no, el senyor Toni Arnau per la seva dedicació també envoltant d'aquest centre de documentació i que allà pues, apreciant en persones que s'acosten a aportar pues, el seu coneixement o la seva aportació de material. Per tant, esperant que aquest centre o aquest espai sigui de la clau de tots vostès, us deixo la paraula a Toni Arnau perquè continuï l'acte, perquè l'important és les conferències que avui estan projectades. Per tant, moltes gràcies per acudir. Bé, anem a començar. Com ha dit el president de la Fundació, un any més, ens tornem a trobar aquí per a parlar dels temes que ens agraden. L'any passat vam fer la primera trobada d'investigadors, i aquest any ho hem enfocat d'altra manera, fer una jornada de l'estudi del patrimoni que puguen tindre les entitats, els pobles, els llocs, i quan me refereixo a patrimoni me refereixo des de fotografies fins a obres arquitectòniques de fortificació, com ara el vostre cas, com el nostre cas, que és pràcticament és documentació. Tot això és un patrimoni comú, que és d'agrair a la gent que el conservem, m'incluïxo a mi perquè és que estic aquí, que el conservem i el conserveu de cara a les properes generacions perquè això no es perdi. Ja s'han perdut prou coses durant els anys, o bé per desídia, o bé per interessos especulatius. Ja tinc baix un niu de metralladores, un fortín bastant important, que se suposa que estava entre les cases d'Alcanar i la Ràpita, i vosaltres sabeu on està. El puc localitzar, aquell de la fotografia, el fortín aquell, que teniu, este que us van passar. El que té la cúpula redona i baix de bateries. Allò és la Martinenca. No. No és la Martinenca. No sé quina foto. És el que heu posat vosaltres a la propaganda del vostre de la setmana que va passar. Aquest que és quadrat. I dalt està la redona. Allò és la Martinenca? Però ha d'haver aparegut el de baix. Veus? Una cosa que estàs dient. Per interessos ja malèdics, doncs van desapareixent les coses. Imagineu si és fàcil fer desaparèixer un niu de metralladores, una fortificació va estar important, quant més fàcil és fer desaparèixer una fotografia. Però bé, donem pas i ens comencem, perquè el dia serà interessant, intens interessant, als components del Centre d'Estudis de l'Hospitalet. Què diré de vosaltres? No us conec quasi, avui és el primer dia, però bé, sou de casa. Que a partir de l'any 37 la Generalitat de Catalunya opta per fortificar la costa catalana perquè els serveis d'espionatge li havien dit que Franco podia fer uns... almenys intentar desembarcar per aquella zona i van decidir fortificar tota la zona entre l'Hospitalet i Cambrils. Sona alguna cosa, però no sabem què és allò.
Però bé, encara hi ha unes fortificacions, unes casamates de costa, perquè no sé si se van arribar a gastar mai o no.